Bé, bon dia de nou. Ara són les 11 i 15 minuts. Seguim en directe aquí al Primera Columna. És dimecres, per tant, saludem a Miquel Castelló. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos una Gràcies setmana a més. Avui és notícia, aquí a Terres de l'Ebre, la presentació ahir de la llista de Salvem lo Monument. Esta llista, esta agrupació d'electors que volen fer membres de Tortosins pel Monument i del Corembe necessiten 500 signatures per poder presentar-se a Tortosa. La realitat és que se'n parlarà una altra vegada a la campanya sí. del monument, volguéssim o no. No tinc massa dubtes de que les signatures per a presentar-se les aconseguiran. Una altra cosa és que aconseguisquen treure un regidor. Jo crec que hi haurà com a mínim tres forces polítiques que defensen l'objectiu de mantenir el monument, com és Ciutadans, com és el nou partit que es presenta el que es presenta Ximo Llopis de Valents. Dels Valents, i ara Salvem el Monument. Jo crec que acabaran col·lisionant entre si i és molt complicat de que entre els tres partits tinguin la capacitat de treure un regidor. Jo, de tota manera, crec que no és una bona notícia per a l'ambient democràtic que té que ve l'Ajuntament a partir de les eleccions del mes de maig, no és una bona notícia. Crec que el tema del monument s'acabarà resolent, no tant en quant el que puguen fer els regidors i regidores sortints de les properes eleccions, sinó en la mesura de que s'acabi, la justícia acabi dient si és un monument o no, que exalta la victòria del bando guanyador de la Guerra Civil, en tot cas el bando que va donar un cop d'estat contra el legítim govern de la República. I això resultarà així. Vull dir, hi haurà administracions superiors que ho tenen molt clar i que acabaran decidint què és allò que estigui fent en el monument. Llàstima és que no s'hagi arribat a un nivell de consens que permetés bé, la seva retirada i donar-li una funció museística d'interpretació d'aquells temps tan durs, no? Però arribats al punt en què estem, jo crec que el futur del monument en cap cas el salvarà el fet de que es presenti una llista més en la vocació de preservar-lo, no. És més, jo crec que és un element més de populisme que no ajuda gens a la política municipal a tirar endavant totes aquelles coses que els ciutadans i les ciutadanes ens demanden avui en dia, no? Per tant, bé, una notícia que se n'havia parlat de que podia passar, ara ja s'ha anunciat de que com a mínim se demanaran aquestes signatures i que probablement acabarà passant, i esperem que el resultat pues, sigui, no ho sé, vull dir, el que menys prejudicis generi a la ciutadania, als tortosins i les tortosines, que en aquest cas són els que tindran que decidir el 28 de maig a qui volen el seu ajuntament. Ja parlarem més endavant de les eleccions municipals, perquè cada setmana tindrem... Ens queda unes quantes setmanes d'estrès. Frenètiques. D'estrès important. 3 anys de la declaració de l'estat d'alarma, no? I es van complir els 3 anys de la declaració de l'estat d'alarma per la pandèmia de la Covid. Sembla que fa molt més temps, no? Han passat moltes coses en aquests 3 anys. De fet, ahir va fer 3 anys de la publicació del decret i avui fa 3 anys de l'entrada en vigor del confinament, no? D'aquella situació que ens feia entrar en una mena de dimensió desconeguda, on tothom estava molt atemorits perquè les notícies que ens arribaven eren d'una gravetat extrema i on no teníem massa coneixements ni nosaltres ni les administracions que tenien que gestionar aquella situació de com podia acabar de la millor manera possible. No? Este primer impacte de tindrem que quedar a casa la majoria de ciutadans i ciutadanes va ser un impacte fort, però a la vegada no hem de menys tenir el fet de que ens arribaven notícies de persones conegudes, relativament joves, que caïen en aquesta batalla contra el virus i que no teníem, des dels centres hospitalaris, no es tenien els recursos per a poder reaccionar i per a poder-les ajudar. No? A mi, de les coses
que més recordo d'aquell període és la quantitat de bons professionals que es van posar a disposició, alguns d'ells van perdre la seva vida, a disposició dels que estaven patint aquesta malaltia nova i que tampoc ells tenien coneixements suficients per saber com se podia reaccionar. No? Recordo moltíssim aquelles tardes a les 8, quan sortíem a les finestres dels balcons a aplaudir als professionals. Bueno, en fi, hi ha moltes anècdotes personals, perquè de fet els sanitaris eren uns dels professionals que forçosament no podien estar tancats a casa, tenien que estar donant-ho tot i moltes vegades treballant més enllà de les seues possibilitats i el seu esforç personal. També aquelles persones que miraven de fer-nos arribar els queviures per a poder mantenir una vida més o menys normalitzada en totes les privacions que ens venien. No? En aquest cas, familiarment, la meva dona no va deixar de treballar ni un sol dia per tal de fer arribar pues, els productes als seus clients i, per tant, per tal també de moltes vegades fer-los arribar als seus domicilis, perquè la gent, molta gent, fins i tot podent sortir i anar a comprar, no ho feia per temor. No? I bueno, aquelles anècdotes, allò que diem, que ens donàvem ànims els uns als altres, dient tot anirà bé, però no n'estàvem gens convençuts de que tot pogués anar bé. No? Aquelles situacions de llunyania en familiars, jo recordo aquelles setmanes justament la nostra filla, la més gran de les nostres filles, que viu, ja ho saps, viu a França, estava embarassada, estava les últimes setmanes de l'embaràs i va tindre que tindre el xiquet. Afortunadament tot va anar molt bé, però el va tindre que tindre tot sola, allunyada dels seus familiars, mos hagués agradat, t'ho pots imaginar, haver pogut estar al costat d'ella. En definitiva, han sigut 3 anys molt durs, dels quals ara és el primer moment en el qual veiem la sortida, una certa llum al final del túnel. Però a la vegada ens hauríem de fer preguntes de si tot allò que vam viure en aquests 3 anys ens ha servit d'ajuda per a previndre que en una situació similar a posteriori les reaccions puguen ser diferents. Jo tinc dubtes, francament, perquè fins i tot hi ha responsables polítics que ni tan sols han sigut capaços de reconèixer el més mínim error. No? La situació de les residències per a la gent gran, un lloc on s'han produït morts de persones d'una forma brutal, sense poder-se despedir dels seus familiars, però a més sense cap atenció sanitària. Són coses que ens tenien que fer pensar de si tornés a passar, com reaccionarien, com se reaccionaria des d'aquells que tenen la possibilitat de que les coses vagin una miqueta millor. Bé, jo tinc dubtes de que haguéssim après suficient per tal de millorar les coses. Però en tot cas ens hem de felicitar de que malgrat aquelles persones a les que estimàvem o les que coneixíem, que sabem que ja no tornaran, ens hem de felicitar personalment de que poguéssim explicar-ho, no? 3 anys després ho poguéssim explicar-ho i esperar que no torni, esperar que també que els llocs on se treballen aquests virus se tingui molta més cura de la que es va tindre en aquell moment, perquè tot sembla ser que és fruit d'una errada humana que ha portat milions de persones que ens han deixat. Per tant, ojalà, i repeteixo, ne prenguéssim nota i sapiguéssim que cal fer les coses molt més millor si torna a passar. Molt bé, un altre tema, una altra qüestió de la que volies comentar és la reforma de les pensions. Sí, perquè esta reforma que ha estat consensuada en la Unió Europea i que a més compta en un principi en el vistiplau dels sindicats és una bona notícia. És una bona notícia perquè des de la Unió fins i tot ens havien arribat amenaces de que o reformava el tema de les pensions o això podia posar en dificultats el rebre els ajuts que en el seu moment, lluitant molt, se van aconseguir des d'Europa per a cobrir les dificultats que havien tingut durant aquest període de pandèmia. No?
Per tant, una bona notícia que hi hagués un acord al si del govern, una bona notícia que els sindicats hagin dit també que veuen una reforma molt raonable per garantir aquest futur de les pensions, més encara quan tenim països veïns on els temes de posar sobre la taula un tema tan delicat que no és gens senzill de resoldre estan provocant situacions de vaga i confrontació en l'administració. No? Aquí s'ha optat per un sistema d'increment de les quotes que s'han de pagar i s'ha optat també per un sistema solidari en el que aquelles persones que tenen unes rendes molt més grans i participin en una millor part. Jo penso que això ens beneficia especialment a les classes mitjanes. És una situació que està feta des de la equitat i ens hem de felicitar aquells que pertanyem a aquestes classes mitjanes. I, òbviament, com no podia ser d'una altra manera, tenim ja l'anunciada confrontació per part de la patronal dient que no accepta aquesta solució, que va en la línia d'incrementar els impostos. Ells preferirien segurament que les patronals de les mútues privades juguessin un paper més alt, que en definitiva el que faria seria deixar molta gent pel camí, que és el que passa quan serveis públics essencials els agafa el benefici del capital. I per tant, no esperàvem massa cosa més dels que representen a la gran patronal. I del PP què hem de dir? Pues que una vegada més, quasi bé sense llegir el text, és curiós que les primeres declaracions de Feijóo al respecte, dient que no havia llegit encara en què consistia la reforma, és un senyor que sempre arriba una miqueta tard, però que en principi es mostrava, per el que havia sentit dir alguns opinadors, se mostrava en contra. Se requereix una miqueta més de serietat i també una miqueta més de responsabilitat, no? Perquè este senyor, ojalà no passe, però d'aquí uns mesos pot ser el proper president del govern de l'Estat. I quina situació ell i el seu partit plantegen per al tema de que les pensions puguen perdurar? No oblidéssim que en l'època millor del creixement econòmic a Espanya com a conseqüència del tobot, del creixement de l'urbanisme, diguéssim, se va arribar a generar una guardiola de les pensions que estava dotada en quasi 70.000 milions d'euros, que ens feia pensar als governants que no calia prendre decisions precipitades a l'entorn d'aquesta qüestió, repeteixo, que no té res de fàcil. No? Bé, el PP en 4 anys se va carregar-se tot aquell fons, salvant tot allò que era salvable. Alguns d'ells, ja n'hem parlat moltes vegades, els bancs, no? I ara, quan pareix que es troba una solució que socialment pot vindre molt bé a aquesta majoria per la qual s'han fet tantes coses en aquests 5 anys de govern, el PP ja aixeca la mà dient no, nosaltres no hi estem d'acord. Però al mateix temps no presenten cap alternativa. Per tant, veurem, jo espero que tiri endavant, que vagi bé i que en tot cas el senyor Feijóo i tot allò que representa no tinguin la capacitat de poder-ho canviar. Canviant de tema, hi ha una certa alarma que crec que està raonada per l'aparició de notícies sobre manades juvenils, no? Sobre agressions sexuals protagonitzades per nois molt joves, fins i tot menors de 14 anys. Coneixem el cas del Vendrell o de Badalona, no? Les darreres setmanes. Ahir va ser un nou cas situat a un col·legi del Vendrell, setmanes enrere a Badalona, noiets molt jovenets, fins i tot que no tenen ni possibilitats de ser imputats perquè no tenen l'edat que correspon, però que aquesta alarma social que genera ens ha de provocar reflexions importants. No? És a dir, quina educació s'està rebent, sobretot en el tema de la sexualitat, per la part de la gent més jove. És possible que la qüestió d'aquest accés
lliure, sense controls dels més joves a les xarxes socials, faci que el que aprenguin de la sexualitat ho faci veient, veient porno. No estem fent un cert deixament de les nostres responsabilitats com a pares, com a familiars, davant de coses que ens haurien de generar una alarma molt gran. Jo, són totes aquestes coses que quan veus una cosa com la que ha passat aquí, penses que té molta relació, en allò que passa en edats més grans, no? En aquell poc valor que se li dona a la dona com a persona, en aquell fet de la temor que senten moltíssimes persones, no solament les dones, sinó també aquelles persones que tenen una orientació sexual diferent a la de la majoria, temor de ser agredits per exercir la seva llibertat sexual. Bé, tot això fa que tinguessin que estar molt alerta, però que també des de les administracions s'hi hagi d'analitzar amb molta cura què és el que està passant. Què és el que està passant i quines solucions se poden posar per tal d'evitar-ho. Perquè avui sabíem, per exemple, que el tema de Badalona, se'n van enterar al col·legi on estaven estos xiquets i xiquetes, se'n van enterar-se'n quan la notícia va aparèixer als mitjans de comunicació. És a dir, no tenien coneixença els educadors d'allò que havia passat al col·legi. Això és molt greu. I algo ha fallat. Vull dir, no es tracta de culpar ningú, no es tracta d'això. Se tracta de que aquelles coses que produïssin una situació d'alerta social han de ser analitzades amb molta cura i s'han de prendre determinacions, perquè si no, se tornaran a repetir. I aquests xiquets que ara no han pogut ser imputats perquè no passaven dels 12 anys, se faran adults, i si no reben una ajuda que necessiten per en aquesta situació en la que han participat, és probable que acaben sent molt pitjors del que en aquests moments podem valorar, no? Per tant, bé, jo volia comentar-ho perquè aquestes qüestions no són aquelles qüestions que se'n parla més als mitjans de comunicació, passen moltes vegades així una mica difuminades, però que una mica ens indiquen pel camí que anem en molts aspectes en aquesta societat que va tan de pressa, no? I per tant, en fi, volia tindre la possibilitat de xerrar-ne amb tu. Molt bé. Esta setmana hi ha clàssic Barça-Madrid a la Lliga, no? Diumenge, al Camp Nou, però tothom està parlant d'un altre tema, que és el cas Negreira. Cada dia que passa hi ha novetats i la cosa es va enfangant més. Sí, fixa't, en vam estar parlant quan el tema va sortir, la primera tertúlia que en tenien coneixement, la primera vegada que en tenien coneixement aquí en aquesta xerrada que tenim jo tu i jo totes les setmanes, en vam estar parlant i ens vam posar al costat d'allò que no ens pot semblar en cap cas ètic, no? Pensar que si el Barça com a institució havia pagat a un senyor quan tenia responsabilitats al Col·legi d'Àrbits, això era denunciable i era per sentir-nos avergonyits els socis dels directius, del caliu dels directius que havíem tingut. Després, el que ha vingut després ha sigut tot tan sumament exagerat i tan sumament sobrepassat de mides, és a dir, s'han rebut tants atacs sense tindre per a res en compte ni presumpcions d'innocència, ni haver demanat proves absolutament de res, acusant-nos quasi bé d'haver guanyat tot el que s'ha guanyat al llarg dels 22 anys que portem de segle XXI, gràcies als pagaments que van fer diferents directius, presumptes pagaments que ja veurem com s'acaba demostrant si s'han fet i per a què es feien, no? Però ja denunciant que el Barça havia adulterat la competició sense cap tipus de prova, sense cap tipus de prova. Que, clar, vull dir, un com a barcelonista i havent viscut tot el que ha viscut al llarg de tota la seva vida, no pot estar, no pot quedar-se impassible, no es pot posar al costat d'aquells que bé, ens portarien la foguera eterna i si poguessin ens farien desaparèixer com a institució. Jo a totes aquestes persones els recomano que miren, a YouTube ho trobaran molt fàcil, que miren el partit del 2-6
al Santiago Bernabéu, que miren el partit del 0-3 en el que els mateixos aficionats del Bernabéu aplaudien al Barça per la qualitat futbolística, que miren les Champions que hem guanyat i com les hem guanyat, que miren les 7 copes del rei que s'han guanyat en aquest període, els doblets, els triplets, d'aquell equip que tothom dia que era l'equip que jugava el millor futbol del món, que mai s'havia vist un futbol de tanta qualitat, que miren si tot això, en els diners que s'han pagat a Negreira, ho hagués pogut aconseguir. Segurament que arribaran a la mateixa conclusió que arribem nosaltres, que el Barça, hi ha una persona tan respectada com Vicente del Bosque, que ho llegia ara fa un moment abans d'entrar, que deia, el Barça, no sabem el que ha passat, però s'hagi pagat o no s'hagi pagat, tot allò que ha aconseguit ho hagués aconseguit exactament igual, perquè el Barça era l'excel·lència esportiva. Els equips que ha pogut formar el Barça en aquests anys eren d'una excel·lència esportiva indiscutible. Hem tingut els millors jugadors del món. Hem arribat a guanyar, el millor jugador d'Europa l'hem arribat a guanyar quedant el primer Messi, el segon crec que era Xavi i el tercer era Iniesta. Tres jugadors del mateix equip. És a dir, a veure, de què estem parlant? Per tant, que s'averigui tot allò que es tenia que averiguar, que es jutja. Si s'ha fet un delicte, que es castigui el culpable. Però que en cap cas podem permetre que se'ns castigui esportivament per algo que no ha passat. Que diguin a quins àrbits s'ha comprat, que diguin a quins partits els àrbits han influït per a que el Barça guanyés títols, que ho diguin. Jo diria, l'any 2007 el Barça va perdre una lliga. Un dels últims partits se jugava al camp del Betis. L'últim partit, sí, sí. L'àrbit era un senyor que encara està en actiu, que es diu Hernández, canari, per a més senyes. No va donar un gol del Barça que va entrar més d'un metro i mig dins la porteria. Què passa? Que llavors el tal Negreira ja no actuava? O què passa? Jo prefereixo pensar que el senyor Hernández, el qual considero un bon àrbitre, se va equivocar. Però, escolteu, és que els que som barcelonistes i tenim una certa edat, hem viscut moltes situacions que ens donen què pensar. Moltes. A veure, José María García, un altre personatge que no és gens sospitós de ser barcelonista, que deia al seu programa de ràdio, deia, mientras el senyor Plaza sea presidente del Colegio Técnico de Árbitros, el Barcelona no ganará nunca la Liga, i es va complir. Plaza va estar 13 anys i el Barça no va guanyar la Lliga mai, el Madrid 11 vegades. No passa res. Però si encara ens remuntem més enllà, el penal de Guruceta, uns quarts de final de la Copa del Generalíssimo al Camp Nou. En fi, que podíem parlar molt i jo com a barcelonista mai m'he sentit especialment ajudat pels àrbits, més aviat el contrari. Però com a persones humanes que poden equivocar-se, en fi, donarem el benefici del dubte. Ara, en el Barça també, En el Barça també. Vull dir, que no ens diguin que el senyor Negreira ha tingut la capacitat d'adulterar la competició esportiva, perquè no ens ho podem creure aquells que hem seguit el Barça en tots aquests anys. De cap de les maneres. La directiva està fallant a l'hora d'explicar, de donar explicacions. Molt. Que la directiva se'ls veu... com no trobo l'expressió, ho diré, permetem la paraula, els trobo acollonits. Els trobo... sobrepassats, no? Sobrepassats, vull dir, en una situació que no controlen, no saben com se'n poden sortir. I bueno, a mi em va congratular les paraules que Laporta va fer abans d'ahir, crec que era, els capitans, dient que arribarem fins al final per a tots aquells poques vergonyes que ens han volgut perjudicar i han embrutat l'escut, posar-los en evidència. Espero que ho faci. Espero que ho faci. Perquè no ens podem permetre els barcelonistes tota aquesta porqueria que ens estan llançant damunt persones tan impresentables una vegada més com este president de la patronal, este senyor Tebas, madridista declarat, que s'apunta com a voluntari tot allò que pugui perjudicar els interessos barcelonistes. No podem permetre, no podem donar valor de fer a un senyor que ens ha intentat fer tant de mal tantes vegades. I per tant hem de sortir en defensa del barcelonisme com a institució, com els anys d'història que té,
haver sobreviscut a tantes situacions adverses d'aquells que la volien fer desaparèixer. I per tant, jo que al principi em situava en aquella situació, que segueixo mantenint, de culpar a qui tingui la culpa, demano sobretot que es trobin les proves, si cal, arribar fins al final d'aquells que han tingut la culpa, però a la vegada també al costat del barcelonisme, al costat del meu barcelonisme, d'aquell que sempre ha desitjat que el Barça guanyés per mèrits propis i mai pels errors de persones que tenien la capacitat de fer-los. Veurem com va el Clàssic, no? I a veure si la setmana que ve podem parlar més de futbol i no tant d'aquestes qüestions. Esperem, perquè ja toca i perquè en tot cas, malgrat que seguim jugant al joc pragmàtic que parlàvem la setmana passada, a Bilbao una vegada més ens va salvar el VAR i ens va salvar també una defensa que juga molt bé. Veurem si ara aquesta setmana guanyem a casa el Madrid i pràcticament sentenciem la Lliga, que en tenim ganes també, perquè vull dir, els barcelonistes ja ens toca tornar a gaudir del futbol, del futbol que hem gaudit durant tants anys i que crec que en els últims 3-4 anys ens ha faltat massa sovint. Molt bé, Miquel Castelló, moltes gràcies per vindre una setmana més i fins la setmana que ve. Moltes gràcies a vosaltres.